Enric Carrera Gallissa és el nou director de l'Institut d'Investigació Tèxtil i Cooperació Industrial Intexter de la Universitat Politècnica de Catalunya. Ha pres possessió del càrrec aquest matí de divendres davant la presència del rector Francesc Torres. Carrera dirigirà aquest centre de referència en la investigació del tèxtil durant els propers 4 anys. Substitueix Martí Crespi, qui era el director des del 2011 i que ara es jubila. L'Intexter té 54 anys de trajectòria i Carrera vol readaptar-lo a la realitat de la universitat i a les estratègies actuals de recerca, enfortir-lo internament i captar talent pensant sempre en una investigació que contribueixi al desenvolupament de la nostra societat, diu. Segons Carrera, l'Intexter podria ser un eix vertebrador de tota la recerca que es fa al campus de la UPC a Terrassa perquè la investigació en l'àmbit del tèxtil és la síntesi de totes les tecnologies. El tèxtil, d'alguna manera, és la síntesi de les tecnologies i, per tant, estem en un lloc molt adequat perquè estem en un campus de l'UPC on hi ha una escola d'enginyeria industrial i aeronàutica. Amb tot, el nou director començarà fent feina interna, elaborant un pla estratègic per planificar el futur i marcar els objectius, establint responsabilitats i assignant els recursos necessaris, contribuint així a la transparència. I la idea seria fer-ho durant el primer semestre de l'any per tal d'aconseguir començar-ho a posar en pràctica a l'inici del curs vinent. Carrera és enginyer tèxtil i ha ocupat, entre altres càrrecs, la sotsdirecció de l'Escola Universitària d'Enginyeria Tècnica Industrial de Terrassa i la direcció de la Càtedra UNESCO de Sostenibilitat. Per això, durant el seu mandat, espera que es pugui obrir una línia d'investigació de tèxtils sostenibles, conclou.